El cervell és aquest univers insondable capaç de fer-nos creure el millor i aconseguir-ho, o de fer-nos creure el pitjor i caure en, en el més profund dels socavons. Per què dic això? Perquè el València té una finalíssima el dissabte. Una final, si més no, que per part futbolística no ens hauria de alçar cap dubte. El València és molt més superior que l'Almeria, lògicament, i així ho demostra la classificació. El problema és que el València s'enfronta a una situació límit, al igual que l'Almeria. I és cert que l'Almeria està més acostumat a afrontar situacions límits com la que té el dissabte, la de jugar-se la vida per no baixar de categoria, que la del València, que és la de poder entrar en Champions. Ja pocs jugadors se queden de l'última volta que el València ho va intentar. Sincerament, espero que s'estiga treballant com cal la part estimulatòria dels futbolistes, la part mental, la part que els faig a ser forts i saber que si reben, esperem que no, un revés a les primeres de canvi, no passa com el dia del Celta, on la precipitació va ser la tònica dominant. I certament, amb tot el que a voltes li demanen uno a l'afició i que ha sigut capaç de ficar-se en la butxaca, i això és la veritat, a mi ser uno que només acaba el partit de Vigo li demana a l'afició que recolzen Almeria i veient l'extraordinària resposta de l'afició fent cues en una nit desapassible en Mestalla, sincerament m'haguera agradat que Nuno haguera aconseguit algo de la seva part. No haguera estat de més que esta setmana algun entrenament haguera sigut a porta oberta. Per a que la gent continuï mostrant tot el que ha mostrat en la present campanya, que és molt, molts punts han quedat en Mestalla per l'ambient que ha format l'afició, i també per a que el jugador sentira de prop el calor de la seua gent. Crec que ahir, sincerament, Nuno ha patinat. Esperem que en la resta, en el futbolístic, estiga encertat i el València torne d'Almeria amb els 3 punts i amb la prèvia de la Champions, perquè si no, el drama econòmic està al caure.